Sí. Gràcies, no recordo, no m'ho veien dir mai, això. Els camps també eren diferents, els aros, ara tots són iguals, abans jugàvem descoberts, amb pilotes de... El públic pressionava, era agressiu, pressionava... Hòstia, ara que estem aquí, me'n recordo una anècdota que ens va passar a Menorca, que anàvem amb Aviaco, que encara aquella companyia deu d'existir, segur, en el museu de no sé on. Qui era l'entrenador? L'entrenador eren... No, en aquella època era en Castelló. Aquells partits que feia, sí. I anàvem allà i me'n recordo molt bé perquè vam anar a un camp que es deia Alcázar. Era descobert però amb grades, que no com si fos ara. I resulta que tenim en Castelló, abans de començar, normalment l'entrenador que et deia, no? Et deia, escolta, sobretot avui estigueu tranquils perquè els àrbits aquí sabeu com són i tal. Dic, home, no, ja ho sabem, perquè a la tarda donàvem la volta i ens trobàvem fent la cervesa allà en el bar del poble. I resulta que no sé si portàvem 3 minuts de joc que ella darrere d'un àrbit fotent-li hòsties. I l'anècdota és que després, durant tot el partit, vam estar allà amb 2 grisos al costat. No sé si us recordeu d'això, fa molts anys i tal, i hòstia, em va fotre gràcia perquè dic, hòstia, els grisos aquell temps, com ara, ja ens persegueixen, no? I es trobaves prenent la cervesa junts i era una de les coses que te queden sempre per vida, no? Me'n recordo els grisos allà al costat meu, jo que no deia mai res, jo el tenia allà, hòstia, dic, collons. A Villarreal, que entrenava, és l'únic desplaçament aquest fora del que era el que estàvem dient abans, que els nostres desplaçaments eren aquí a Barcelona, Girona, tot d'un dia, aquest el vam fer dormint en allà. I per primera vegada va venir la Martina, la meva dona, estàvem promesos a l'època, i va venir de França aquí per fer aquest desplaçament amb autocar i tal, vam sopar, i a l'hora d'anar a dormir, el Nando em va bé i diu, Barci, escolta'm, no et fa res que la Martina dormi amb la nòvia d'en Castro o d'aquest o de l'altre? I esclar, jo li dic a la Martina, escolta'm, diu, què? Diu, jo he vingut aquí per una vegada que vinc, saps? Per dormir amb tu, saps? Bueno, i sí, va acabar. El que passa que esclar, tothom dormia, les nòvies dormien separades, però es veu que al vespre... Hi havia dos corridisses. I aquí ve el quid de qüestió. Nosaltres guanyàvem d'un, faltaven 10 segons. Trec de banda jo, en Quico de base. Fèiem una jugadeta perquè ell rebés la pilota. Bueno, amb aquestes que se'ns va colar amb Machado, un punyetero i veterano, roba la pilota, se'n va sol al sota, 2 punts, s'acaben els 10 segons, s'acaba el partit. Hòstia. I anàvem a guanyar un partit que teníem a la butxaca i el perdem. I ostres, sí. I llavors aquell temps en dèiem bailet, ara hem canviat, Abans era el teu germà petit, ara el bailet ets tu. Què passa? Jo agafo i dic, ostres, tu, allò que et quedes a saludar amb algú i tal, ja sabeu que soc de sang calenta, però quan s'acaba el partit, s'acaba el partit. I és un joc, i guanyes o perds, no? I entro al vestuari, allò al Sant Josep, us en recordeu, allà al fons darrere la pista, i veig en Nando sacsejant el seu nebot en allà, saltant de la banqueta, en Quico plorant, jajundes, i jo dic, ostres, què passa? I en aquell temps no hi havia les faltes intencionades. I en Nando li recriminava que li havia fet una falta, eren tiros lliures i nosaltres teníem 10 segons encara per remuntar. I esclar, jo penso, jo he perdut la pilota, i en el seu nebot li està fotent aquest broncasso, dic el que em cauran a mi, i discretament me'n vaig cap al fondo del vestuari. I aquí és on entra aquest home. Entra aquest home, curtit a primera divisió i amb 1000 batalles, i jo anava allà i em va acabar d'esfonsar, perquè estava plorant desconsoladament per haver perdut el partit. Sí, abans de... és història. No, bueno, home, jo era júnior, primer any, i em va sobtar. Hi ha gent que plora, hi ha gent que fot patades a les portes. Sí. Hi ha de tot, hem trobat de tot. Vaig veure amb la força que es prenia aquest home amb un joc espanyol. No, home, ara que parleu dels anys 75, us en recordeu que jo portava la senyera aquesta aquí, això jo me vaig posar al principi. Clar, vosaltres no heu vist mai en aquella època un equip de bàsquet que el capità portés una... El futbol sí que porten un braçalet aquí, que sí? Portava... El bàsquet no. Sí, jo ja
ja era de la ceba, aquella època ja era bastant de la ceba. I portava això i ho portava pel sentit. I me'n recordo que vam anar al camp del Sant Adrià i me veu un home i me diu, per què portes? Però venia en plan... Ja, bugada de tocar... Sí, d'allò, per què portes aquesta això? I li vaig dir, no, dic, és que és l'aniversari de la mort del meu avi i tal, o així. És una anècdota. És una anècdota, un tema que em va passar, que vull dir que fa història per l'època que érem, que era l'època d'això. Sí, i que després li van passar amb en Charlie, el capità li va passar amb en Charlie, la samarreta aquella, no, d'això. Recordo el vestidor, abans de jugar, ja ens deien els punts que feien, ens deia, i ens deia els que havia de fer els altres. Diu, tu marcaràs aquest i té que fer tants, tu faràs tants i el resultat final serà 80-70. No els adivinava tot, però... No, sí, costava. Però era una putada... Era bon Dàvila, que em recordo el dilluns, quan comentàvem el partit, diu, Dàvila 12, només 12, i en Quim deia, és que tu em vas dir que fes 12, com vaig fer 12 punts, el vaig fer allà. Sí, però la història era que començava, esclar, hi ha uns 5 titular, hi ha uns que juguen més, menys, i uns que fan 18 punts, 14, 10, i s'anava dient, tu faràs tants, i arribava un i tu 4, i tu faràs 2.